va ser escrit en 2 estius, amb alguna pausa pel mig, és estrany, perquè només tenia temps per escriure l'estiu, i la resta de l'any donar-li voltes a l'estructura. Em va costar més ordenar les pàgines, hi ha un ordre, encara que digueu que no escriure'l, i aquest llibre es va escriure a Port Bou. Potser això ja hem desvetllat alguna cosa. Pels empordanesos, Port Bou no és cap novetat, però per la gent de fora no saben que puguin existir ràfegues de 180 km. Això trasbalsa molt a la gent, no? Fa poc m'explicava un company que van venir uns tios de Múrcia a muntar uns sostres aquí i van enganxar amb grapes. I van dir que aquí hi ha la tramuntana, i van dir no, i la primera ràfega, $1.000.000 perdut en teules, no? Tant de centralisme, de saber una mica, intento defensar des de Barcelona, això el Roger ho sap, sempre a l'Empordà, treballo des d'aquí, tot i que faig veure que estic a Barcelona, a vegades faig veure que estic aquí, vaig cap allà. L'Empordà m'ha marcat molt i bé, això surt en tot el que escric, sempre hi ha algun trasfons empordanès, no? El problema, us deia, el problema de guanyar-se la vida escrivint és que he tingut la sort o la desgràcia de guanyar-me la vida escrivint, i el problema és que mai pots escriure el que vols i normalment has d'escriure moltes gilipollades per la gent que et paga, no? Has d'escriure coses que li facin gràcia a la gent que mira la tele o al cine o escolta la ràdio, quanta més gent millor, i quan t'has de dirigir a un públic molt ampli, doncs a vegades has de baixar el nivell, no? Sé que aquí heu vingut tots a un cert nivell intel·lectual preparat per entendre les 10.000 referències que hi ha en aquest llibre. Però jo, per exemple, recordo quan treballava a la tele, ara ja per sort ja ho he deixat, m'asseia davant de l'ordinador i pensava, ara vaig escriure un gag boníssim sobre Schopenhauer, que veureu què divertit. I després penses en el tio de Múrcia que ha vingut a posar sostres aquí. Amb tot el meu respecte per Múrcia, no tinc res en contra, de Múrcia, de veritat, és preciós. El tio aquell que està davant de la tele amb la samarreta Imperio i dius, millor no, vaig escriure una cosa més propera, no? Per això els guionistes, a la que podem acabem escrivint novel·les que ens agraden a nosaltres, passant una mica de tothom, perquè el poses davant de l'ordinador i dius no, estic escrivint el Codi da Vinci i evidentment a mi la gent me la suba. Després no, després veus que no, però la primera intenció és escriure per tu mateix. És una petita malaltia que tenim els que ens agrada escriure, malaltia, perdó, tota la correcta. És estrany que, el que us deia, quan un es dedica a escriure, arriba a casa i vol seguir escrivint encara, és com un carnisser que arriba a casa i es posa a fer botifarres al gos, una cosa inquietant. No existeix això en altres gremis, a nosaltres ens passa. M'agrada escriure i llegir, escriure, són dues coses que, de fet, penso que és l'únic que t'haurien d'ensenyar a l'escola. T'haurien d'ensenyar als teus pares, de fet, però si no han tingut temps, que t'ensenyin a l'escola. I un cop estiguis allà, que et recomanin llibres, que t'ensenyin a escriure millor o pitjor, i et recomanessin, sobretot, et recomanessin llibres. Jo vaig estudiar aquí a Figueres, a Ramon Muntaner, on vaig conèixer el professor Soldevilla, i en aquella època ens obligaven a llegir, això crec que amb la nova normativa ara és delicte. S'ha de recomanar, no es pot obligar, ens feien llegir de tot. Aquí veig companys que van patir amb mi aquelles lectures meravelloses de Salinger, de Ray Bradbury, Pío Baroja, Cervat, tot, és que ens ho obligaven a llegir tot, que et facin llegir el Quijote clàssic sí que hauria de ser delicte, perquè no estàs preparat mentalment per entendre tot allò, no? Que quan t'ho recomanen a classe, us heu de llegir això i tu dius sí, i dins penses una merda, perquè són 1.000 totxos, no? Hi ha llibres que dius no puc, en un any lectiu no puc fer-ho, no? Després resulta que si te'ls llegeixes potser t'agraden, i si t'agraden, doncs aquell professor t'ha salvat la vida, no? Perquè de fet t'està educant més que no en 1.000 hores de classe després fent-te semàntica, coses molt inquietants, no? Les meves classes preferides eren literatura catalana i literatura espanyola aquí amb el Joan Manel. A selectivitat vaig treure un 5 i un 2,6. No hem vingut a parlar d'això ara, és com un examen sorpresa, no? Selectivitat no estàs preparat. Les preguntes amb tant de punts, no estàvem preparats. Jo vaig anar a demanar-li perdó per les notes. I ell em va entendre i va dir no passa res, perquè jo sé que pots fer un fill. No passa
res, al final sí que va fer mitja tot i vaig aprovar. Parlant del llibre pròpiament, no puc dir res més profund del que han dit ells dos, us puc explicar la meva experiència personal, que per algú l'he escrit jo. He escrit el que m'ha donat la gana, més o menys, la novel·la que m'agradaria llegir en català, perquè he llegit moltes novel·les en català i últimament algunes bastant dolentes, però no puc dir noms. I, de fet, penso que si ets honest amb tu mateix quan escrius, el públic, tot i que t'importi, no ha d'estar present mentre tu escrius. Has d'escriure per tu mateix i després ve un tio i et diu m'he llegit el llibre de puta mare, doncs et fa sentir molt bé, no? I si ve un tio i et diu que és una merda i que et trencarà les cames, doncs no et fa sentir tan bé, però has fet el que tu has volgut, només faltaria que algú te l'hagués encarregat i sobre després fos una merda, no? Has sigut honest. I avui en dia, de fet, i això és veritat el que us diré ara, tothom pot publicar un llibre. Tothom. El pare d'en Gerard Piqué ha publicat un llibre. No me l'he llegit, segur que és boníssim, M'he llegit la primera frase i diria que el llibre és una puta merda. Però potser després millora, no ho sé. És veritat que estic parlant per parlar, no em poseu nerviós. I abans que algú pregunti per què vas escriure aquest llibre, que m'han preguntat 40 vegades, sempre dic alguna cosa diferent, ara m'ho he escrit i ara us diré la veritat. Tota la vida, però... No, de fet, des de fa poc, i ara entraré en temes polítics, i no és la meva intenció ni la intenció del llibre parlar de política en cap moment, el tema de la independència ha explotat una mica. De fet, ara mateix hi ha una reunió de les CUP que potser algun ha vingut aquí a cremar alguna cosa, són molt bona gent. Tothom té la independència a la boca, a la llengua, al cul alguns, que si concert econòmic, que si a la porta ens farà independent, que si els de reagrupament estan barallats... Bueno, aquestes converses que després queda tot molt diluït, no? Quan ho baixes a un nivell de carrer, quan surt de la tele, quan ho explica l'Hilario Pino, després al carrer no cristal·litza res d'això, no? Acabes parlant amb el teu amic després de 3 cerveses, quan ja ho has dit tot del Barça. Toca independència, just després, I és complicat perquè estàs borratxo ja, i llavors és perillosíssim parlar d'independència borratxo, és com es va fundar Mèxic. La idea que jo tenia a l'hora d'escriure el llibre era parlem d'independència, però des d'un nivell molt bàsic, perquè ens l'hem saltat, penso. No maregem la perdiu, com fan els tertulians a la ràdio al matí, aquella gent que respiren amb fort. El punt de partida, pels que no ho sapigueu, és aquest 4 independentistes catalans que volen matar el rei d'Espanya perquè els quedi clar als espanyols, ni tan sols per declarar la independència, perquè quedi clar a Espanya que no ens interessa, no els interessa en aquest cas, seguir pertany a Espanya, no? Són gent una mica brutalment honesta, diríem, no? Ara és quan surt la senyora a dir que això és una salvatjada, però jo dic, senyora, és un llibre, és imaginació meva, no és veritat. Són terroristes catalans. És important aquesta dada, un de Barcelona, un de Figueres, un de Besalú i un de Cotlliure. I qui digui que Cotlliure és França és perquè no ha vist quantes estelades i senyeres tenen els tios penjats al balcó, que tenen més que nosaltres. Qui digui que són terroristes catalans precisament perquè és una cosa que no existeix. Terroristes catalans es parla molt i aquí sempre amb el seny per davant. No vull defensar el terrorisme, ni és la meva intenció, ni molt menys, res més lluny de la realitat, soc un tio pacífic. Però recordo que l'últim atemptat provocat per un català era una carmanyola explosiva. A veure, que va ser un acte terrible, dramàtic, però en el rànquing d'atemptats més salvatges de la història no està entre els 50 primers. Això és el que ha donat a Catalunya el terrorisme i com a tantes altres coses. I precisament el punt de partida és aquest, és el motor de la història, l'atemptat aquest salvatge que volen fer aquests tios. Ja no us explico si va endavant o endarrere. I ja us dic, no vull parlar de terrorisme ni d'independentisme, no és la meva intenció perquè no sóc un expert, només puc parlar des del meu punt de vista, dels amics, les xerrades de barbacoa que faig amb el meu cunyat o amb el meu pare, i que cadascú tregui les seves pròpies conclusions, perquè al cap i a la fi tots els llibres parlen una mica del mateix, no? I aquest no és una excepció. Qui som, on anem, i com va dir Sartre, què collons carrem en aquest puto món. No sé si va ser amb aquestes mateixes paraules, però una mica he intentat resumir moltes coses en el llibre. Aquest llibre hauria pogut tenir fàcilment 480 pàgines. Però això hagués volgut dir
clar, jo no soc Josep Maria Segarra, ni a un nivell més baix Martí Gironell. I no respectes també, però vull dir que no m'interessa les descripcions massa elaborades, perquè tampoc les sé escriure, no? Allò, vaig entrar en una sala que tenia 16 peus de llarg, bueno, és que no sé ni com és un peu. Vull dir que no vull entrar en coses que per mi formen part d'una literatura que ja, vaja, ara mateix no m'interessa ni crec que s'hagi de perdre el temps amb això, que és molt lícit, però no puc ni sé, no? Aleshores he intentat anar de cara a barraca, explicar el que sé, el que m'interessava i el que volia dir, i crec que tot està aquí dintre. Si l'estructura és complexa o no, això ja depèn del meu cervell. Aquí estava ordenat, però a l'hora d'escriure hi ha uns filtres que costa controlar, no? I és el que he intentat i espero que us agradi, i sobretot moltes gràcies per haver vingut a Figueres, que és la ciutat on costa més mobilitzar gent del món. Moltes gràcies a vosaltres, i a més que ara mateix estan tocant els Manel al jardí, o sigui que un doble agraïment a tots els que heu vingut aquí. Moltes gràcies a tots. Y cava. Venga por el libro, quédese por el cava.